El temporal se desplaza hacia la serranía de Cuenca en estos momentos. Nadie sabe d'Anna, el relat dels experts que van viure la tragèdia. Podemos confirmaros ya que hay cuerpos sin vida. Bueno, anem a parlar avui tranquil·lament en Lluís Garcia, que si no m'enganye eres bomber del grup de rescat aquàtic del GRA de l'Ajuntament de València. Afirmatiu, soc caporal del GRA, el grup de rescat aquàtic de l'Ajuntament. Val. El primer que vull fer, Lluís, és agrair-te que participes en nosaltres d'aquest espai, perquè el que volem és generar un espai de conversa en què ens pugues contar la teua experiència, no? Ja t'hem conegut, hem vist alguna informació sobre tu. Per tant, primer agrair-te que vingues i que ens expliques en tranquil·litat la teua experiència i també agrair-te tota la tasca que feu els bombers de la ciutat de València per cuidar-nos a tota la gent i, a més, en aquest últim any que hem patit un incendi i també la barrancada del 29 d'octubre. No? Nosaltres volíem començar preguntant-te un poc com vas viure tu, no, aquell dia. Jo crec que la vida d'un bomber aquell dia no va ser una vida normal. I com vas viure tu el moment de la barrancada, si teníeu informació prèvia, perquè jo, com a ciutadana, pense, si algú sap el que va passar, segurament siga el cos de bombers. Sí, a veure, aquest dia en concret va ser un dia tranquil, no estava de guàrdia, estàvem a casa i sense més. Sí que és veritat que a nivell personal jo practique algunes aficions en les que gestione algunes aplicacions, en les que puc veure el temporal i aquest dia ho vaig fer per el matí i vaig veure, com moltes altres voltes passa, no? Que anava a ploure en l'interior de València moltíssim. Sense més. A aquestes hores sí que és veritat que em va sorprendre un poc la quantitat d'aigua que marcava l'aplicació en concret, però, bueno, com sol passar en les altres temporades, no? Això, més o menys, va ser durant tot el dia? Va ser per el matí, perquè jo tenia pensat fer una activitat a les 10 del matí i vaig consultar aquesta informació a les 8 del matí, a nivell personal. Va, a nivell personal, sense tindre res a veure, no? I al llarg del dia va rebre algun tipus d'instrucció que vos posàreu en alerta? Perquè entenc que el matí va anar d'una manera, però després ja, a migdia, les notícies ja van veure informació d'algunes inundacions i vosaltres actueu en la ciutat de València, però si cal també podeu actuar fora, no? Vas rebre alguna instrucció per a que estigueres preparat, per a que anares al Parc Central? No van rebre cap informació. Sí que és veritat que a nivell personal jo vaig preguntar al comandament si era necessari, la informació que ja estava arribant, sobre les 11 del matí o aixina, que el grup de rescat aquàtic es ficara en preventiu. I això vol dir que el grup de rescat aquàtic pot assistir al parc i podem estar allí preparant el material o preparant-se per el que pugui passar, sense tindre en compte el que poguera passar. És a dir, no imaginava que poguera passar alguna cosa que va passar. Jo crec que ningú s'ho imaginava, no? En el nostre cap això no... Però, clar, tu tornes a insistir, no? Entenc, davant dels teus jefes, per a que vos activen d'alguna manera. Sí, i a veure, jo en aquest aspecte soc prou responsable i crec que em vaig sentir l'obligació de confirmar que no era necessari, no? Ells, jo entenc que estaven al CECOPAL, tenen molta més informació i aquesta informació és la que val. I em van dir que no era necessari. Per una altra banda, em va arribar informació d'un company que a la seva zona, Utiel, en aquest moment ja estava ploguent moltíssim i ja hi havia rescats de personal que estava atrapada. De fet, el Consorci de Bombers ja estava treballant allí. Amb l'helicòpter crec que van fer algun rescat i, bueno, este company em va contar que la cosa ja estava complicada. De fet, a primera hora de matí jo li vaig enviar un missatge veient el que podria passar. I em va dir que se reia, no? Me va contestar en un WhatsApp dient-me que de què li estava parlant, que allí no estava passant res. Unes hores més tard sí que ja em contesta ell directament i me diu que la cosa allí està sèria. I entenc que això és un poc el que te fa tu activar-te i dir, bueno, doncs me'n vaig al parc, per el que pugui passar. Exacte, més o menys sobre les 7 de la vespre jo contacte en un company que pertany al GRA, perquè este company d'Utiel me crida i me conta que ha eixit a rescatar a gent amb una embarcació i que s'ha quedat atrapat prop del riu Magre. Ell i un altre xic que està en principis d'hipotèrmia. Aleshores,
contacte una altra volta amb el meu comandament, li comento la situació i al no ser zona nostra em diuen que bé, que el consorci ja sap els recursos que tenim, que si necessiten ajuda estem disposats a oferir-la, però que la tenen que demanar. Ja. Entonces jo, baix la meva responsabilitat, decidís anar al parc i preparar-me per el que poguera... O sigui, te vas votar un poc les ordres que te van donar en Sí, aquest moment. sí. Te l'estaves jugant. A veure, no m'estaven dient que no anara, Ja. no m'estaven dient que no anara, però jo vaig entendre que este company necessitava ajuda i que si era necessari que eixir, anava a anar per ell. Wow. Vale, aleshores tu te'n vas al parc de bombers i claro, va passant la vesprada i arriben les 8 i 11, que és el moment en què el dia 29 va sonar l'alarma. A on estaves tu a aquesta hora? Jo vaig rebre l'alarma allí en el parc. Allí en el parc Sí. encara. A aquesta hora ja teníem inundada la B30, teníem inundada la Torre, teníem inundat Fort d'Alcedo bueno, i Castellar jo crec que també estava allà. És a dir, ja teníem aigua per tot arreu, fins i tot dins de València, i a vosaltres no vos havien demanat que anàreu. No, encara no s'havia reclamat que acudira ningú. És veritat que el parc central està més o menys, bueno, sabeu que està en l'Avinguda de la Plata i tal, però la seva construcció és un edifici on estan tots els vehicles i on és el personal. Jo estava en una nau que n'hi ha contigua, que és on tenim tot el material del GRA. En aquest moment, més o menys a les 8:20, comencen a arribar vehicles de policia local. A nivell personal, ja demanant ajuda per a servicis de familiars, t'ho dic perquè em va sorprendre. Un vehicle de policia local que me deia que una neboda seua s'havia quedat atrapada en una nau de Massanassa. I, a banda, tot el personal de la secció que estava treballant, en aquest moment ja estava iniciant a treballar a les zones que s'havia demanat. És a dir, tot s'activa com a posteriori d'eixa alarma. Exacte, sí. Jo pense, o sigui, te pregunte, els bombers, normalment, abans d'una alarma com la que se va produir a les 8 i 11, hauríeu d'haver estat al peu del cano. A veure, el torn de guàrdia estava, perquè estaríem fent servicis durant aquest dia, el que he llegit van haver molts servicis de tallar rames d'arbres i tal, però sí que és veritat que a partir de les 8 de la vesprada, 8 i mitja, es comencen a entrar molts servicis que tenen que veure amb el desbordament del barranc. del riu. Clar. Però, claro, comencen les inundacions i al final vos criden a vosaltres per a que aneu o acabeu anant per la vostra pròpia voluntat, no? A veure, jo te puc contar la meva experiència personal i és que jo vaig acudir per la meva pròpia voluntat i pel que sé, per almenys el que sé, els companys que van estar treballant amb mi, érem 4 en una embarcació, un d'ells estava de guàrdia i els altres 2 van acudir de forma voluntària, no es va cridar de forma oficial. Que vosaltres sou els 4 de la barca que entra a rescatar a gent aquesta nit. Exacte. Els únics. Després entra una altra embarcació. Entra una altra embarcació més tard. Però a primera hora... A primera hora entra la BCA4, que és una embarcació menuda, que bé, un dels companys estava de guàrdia i els altres 2, com jo, vàrem acudir per pròpia voluntat. Que dels 4, 3 aneu voluntàriament. Quanta gent vau rescatar ahir? Jo vaig fer un càlcul de, estic segur, 33 persones. En nivelazo... Sí, a veure, la situació era crítica. En un principi hi ha que ser realista i era molt complex entrar. Hi havia que tindre mitjans. Hi havia que anar equipat i n'hi havia que tindre seguretat per a treballar. Aleshores el que vam fer quan la gent va acudir al parc central, perquè sí que el servici va mobilitzar a personal, però la informació que jo tinc és que el personal era mínim. De fet, es va convocar un personal i després se li va desconvocar. Aleshores, ja no sabem, perquè hem demanat les dades i tampoc sabem quin personal se va convocar de forma oficial i quin personal se va convocar de forma voluntària. Però, a veure, més o menys, l'experiència que jo tinc i els comentaris que jo he sentit dels meus companys és que 47 dels 69 eren voluntaris, mobilitzats pel nostre compte. Vol dir que 47 éreu voluntaris i la resta, sols aquest xicotet percentatge, eren persones que estaven treballant de manera oficial i no se van mobilitzar més aquesta nit. Eixa nit,
Penso que no. De fet, n'hi ha molta gent que va anar als parcs i es va quedar al parc. I se No va va quedar als eixir, no parcs. van eixir dels parcs. Dius que vas rescatar a 33 persones, després va entrar una altra embarcació. Què vam fer nosaltres? Per tant, podríem estar parlant d'una situació molt més crítica si no haguera sigut per la bona voluntat del cos de bombers que s'ha tingut. No ha sigut gràcies a l'organització professional per part de tota la coordinació que s'hauria d'haver fet, sinó perquè vosaltres de manera voluntària vos presentareu allí. Sí, a veure, jo crec que, i no parlo per mi, però crec que una de les característiques principals de bombers és la proactivitat. Saps? No sé si en uns altres treballs la gent és tan voluntariosa per a treballar, però te puc assegurar que en bombers el 100% del personal està disposat a treballar sense esperar res. És a dir, és la nostra forma de vida, el nostre treball, i t'assegura que no és necessari que s'activen perquè la gent... Ja esteu actius. Exacte. Nosaltres som bombers tots els dies de l'any i totes les hores. Però sí que és veritat que si n'hi ha alguna errada i si n'hi ha important és que no existís un procediment d'activació oficial. Hem tingut este any prou servicis rellevants i de tots aquests servicis el personal s'ha mobilitzat per pròpia voluntat. A través de grups de sindicats, grups de torns de la primera secció, la segona, la tercera, i no es pareix seriós això. Era un servici com el de bombers. No, des de luego que no. De fet, passa la nit, una de les coses que hem escoltat molt dels veïns i veïnes és que estaven a soles. O sigui, per exemple, el dia següent. Jo puc entendre que hi ha un moment d'emergència i que les coses van com van, però el dia següent, el dia 30 pel matí, vos van activar, vos van cridar per anar a treballar. Te torno a contar la meva experiència. Jo vaig estar des de les 7 de l'espre a 7 i mitja en el parc, vaig estar fins a les 6 del matí a l'Avinguda Real de Madrid, en la Torre, i a les 6 del matí venia al parc, me'n vaig pegar una dutxa i a les 7 començava a treballar una altra volta, en el meu torn. En el teu torn. Entonces, jo me vaig incorporar al meu torn. El dia següent, i aquesta informació que te la puc dir perquè jo soc caporal i tinc accés a aquesta informació, sé que van faltar entre 7 i 9 persones. Clar, que havien sigut afectades, gent que venia de fora de València, de fora de la ciutat, i no podien accedir, i no es va recolzar aquesta activitat. Sí que és veritat que a última hora del dia va vindre algun caporal per a rellevar, perquè duiem més de 24 hores treballant, però no sé ni quants. O sigui, aquest dia no sé si faltien 8 o 9 persones, però no es va previndre aquest aspecte. Clar, perquè entenc que vosaltres d'alguna manera vau transmetre que volíeu que se vos activara, però no va haver una resposta de reorganització, no vau veure una reorganització per part dels vostres jefes ni del PMA de dir, bueno, pues anem a canviar això per a que poguereu estar més actius en aquella zona en concret. Exacte, mira, com a punt, jo vaig estar treballant el dia 29 de forma voluntària, el dia 30 vaig estar treballant al meu torn, a les 7 de la vespre, és veritat que m'enviaren a casa, perquè duia 24 hores treballant, i el dia 31 a mi no m'ha mobilitzat ningú i em vaig anar a treballar pel meu compte, amb un altre grup de 4 persones més, pel nostre compte. És a dir, heu estat presents per la vostra pròpia voluntat el primer dia, el segon dia, tercer dia, el quart dia. Sí que sé que es van mobilitzar recursos, però eren mínims. Vull dir, crec que eren... El nostre servici ha publicat que crec que eren 24 bombers al dia i 4 caporals o alguna cosa així. D'un cos total que sou? Eren 500. Sou 500 i se van mobilitzar. 60 caporals, 30 sergents, no sé, t'ho estic dient de capeno. Però bueno, per conèixer el cos total que tenim de bombers en València i la quantitat de gent que s'està mobilitzant davant d'una catàstrofe com aquesta. Clar, a mi, perquè han hagut certs comunicats interns que després s'han filtrat a la premsa i els números no me quadren. Vull dir, així n'hi ha moltes... N'hi ha els càrrecs en bombers, els caporals, després n'hi ha tècnics operadors de comunicacions, hi ha personal de protecció civil, hi ha molt de comandament. Jo te puc dir que a nivell operatiu, bombers, caporals i sergents, que són els que estan en el terreny, n'eren molt poquets. Molt poquets, 24 en 2 torns, són 12 cada un, en un període de 24 hores.
I entenc que parles molt de la teua unitat, que és la que coneixes més, i a més la teua pròpia experiència, però te consta que en altres unitats, com per exemple la de rescat canino, que és una unitat també molt important a partir del moment següent de la barranca, se van mobilitzar? Ara jo tinc contacte amb un company sobretot de la unitat canina i ell ho va denunciar, que no se li s'havia mobilitzat. No sé quin dia va ser, no sé si va ser el tercer o el quart dia quan se li va mobilitzar. Tercer o quart, no ho sé segur. Però desconec quin és el funcionament de la unitat, però crec que les primeres hores eren... Són fonamentals. Clar, i vaig a fer advocat del dimoni, però a veure, entenc que potser el dia següent, no, el dia 30, si n'hi havia aigua, potser els gossos no poden treballar, però el dia 31 ja no hi havia aigua al carrer. Dins del propi tractament de l'emergència hi ha una part que és, evidentment, la vostra entrada, el vostre accés, la gent a la que se podia rescatar, però també hi ha una part d'una alarma prèvia que no se va donar i que al final va fer que la gent estigués en el carrer o en llocs en els que no havia d'haver estat. Sí, a veure, queda clar que la part preventiva ha fallat per complet. No ha existit prevenció en ningú aspecte. L'altre dia vaig llegir al cap del servici dient que ara, que és molt correcte, en aquestes declaracions sí que crec que he acertat, tinc que dir que sí, que hi ha certes activitats de prevenció que en el futur, si s'instal·laren, serien... Esperem que milloren. Exacte, el que passa és que aquestes coses sempre passen tard. Ja. En fi, esperem que en el futur vagin passant millor, no? Jo crec que al final hem d'avaluar què és el que ha passat i millorar tant en la fase prèvia com en la fase de la resolució de l'emergència. Per això, no sé, jo crec que tu fas seguiment de la part política del que anem fent. S'ha constituït en l'Ajuntament una comissió al voltant de la Dana, una comissió per a investigar com se van... Això que estem parlant, tu i jo ara mateix, com van passar les coses i com podem millorar-les, no? Nosaltres des de Compromís vam demanar també la teua intervenció perquè consideràvem que pot aportar molt cara al futur. T'hauria agradat participar d'ella? M'hauria agradat, sí que m'agradaria dir que jo no tinc ningú sentit polític, és a dir, que si he vingut avui així com a Lluís Garcia, bomber, però no buscant ninguna finalitat política, és a dir, el que vull que és una millora de l'emergència, una millora de l'operativa i una millora sobretot del nostre cos de bombers, que a dia d'avui està... No en el seu millor dels moments, no? Nosaltres també quan demanàrem la teua compareixença és perquè volíem contraposar un poc el que hem conegut que ha dit el vostre cap de bombers dins de la pròpia comissió i el que d'alguna manera esteu traslladant els bombers. Hem vist algunes notícies de premsa, algun posicionament per part de sindicats sobre com s'ha treballat això i el que volem és intentar arribar al punt de conèixer la realitat, no? En aquesta comissió ell va dir que la gestió dels bombers va ser exactament la correcta i que, bueno, que s'havia fet tot el que se podia fer. Puc dir, a veure, va ser la correcta de tots aquells que van treballar de forma voluntària i dels que estaven de servici, però sí que és veritat que es podien haver mobilitzat molts més recursos dels que n'hi havia. És a dir, més de 2/3 o més de la meitat, per dir, més de la meitat del col·lectiu del servici no va treballar per una proactivitat de mobilització de recursos. Una no proactivitat. Se va treballar d'una manera impol·luta per part de cada una de les persones que formen el servei, però la coordinació i la gestió de la catàstrofe no va ser la millor que se podia. Exacte, mira, com a... per dir alguna cosa, jo que soc membre del GRA, Sí. el GRA treballem baix una normativa, no? N'hi ha un decret que determina el nostre treball i, com ja he dit antes, abans, la nostra mobilització té unes pautes i una normativa. En això vull dir que per a treballar com a grup especialista tenim que ser un personal mínim. Això no va ocórrer fins molts dies després. I fins que el nostre grup, alguns de nosaltres, demanàvem i reclamàvem que s'activara de forma oficial. I aquesta falta de gestió de recurs és el que principalment crec que sí que haurà marcat un poc la diferència. Ja. A mi em crida molt l'atenció en les paraules del vostre cap, que ell diu en un moment determinat que patien per el possible desbordament del Túria, però també diu que posa el PMA
damunt del Túria. A mi m'agradaria conèixer la teua opinió sobre aquestes declaracions, perquè crec que hi ha una part de poca capacitat a l'hora de determinar on havia d'estar aquest PMA. I segon, te preguntaria, davant d'un possible desbordament del Túria, quanta gent s'hauria d'haver mobilitzat per part dels bombers de València? A veure, primer lloc, he llegit un article que he llegit en premsa i el primer que he pensat és que podria ser que el periodista no havia transmès la informació com tocava, no? Ja. Perquè sí que és veritat que fer una declaració pensant que podia desbordar-se el Túria i sent realistes, havien situat el PMA al pont, el PMA s'haurà quedat incomunicat. I és el primer argument. I després que si era així i s'havia deixat a molt de personal en sa casa o en els parcs sense treballar, si s'haguera desbordat el Túria, la gent no hauria pogut anar a treballar. I és la realitat. Ahí és on venia la previsió de l'emergència, no? A mi, sobretot, el que m'ha sorprès ha sigut per això t'he dit que me sorprèn perquè dubte que s'hagi fet una declaració per algo que he llegit que parlava de la incertesa de les emergències. Saps? I que, no sé, nosaltres treballem sempre en la incertesa. En aquest article el que he llegit és tot el contrari. Abans estava pensant en l'article i n'hi ha una cita que a mi me venia molt al cap que deia de Kant, que diu que la intel·ligència es pot medir, la mesura de la intel·ligència és la capacitat de suportar la incertesa. Aleshores, la intel·ligència en l'operativa d'este servici en concret ha sigut nul·la. No ha hagut intel·ligència operativa en mobilització de recursos, en gestió del personal. Nosaltres estem acostumats a treballar en la incertesa diàriament. No sabeu la quantitat de servicis que anem, que és un incendi en vivenda i després arribem i és un home treballant en una radial i el pols està eixint per la finestra. O anem a un incendi en un contenedor i després són 7 cotxes i s'està agarrant una vivenda. Estem acostumats a treballar en la incertesa. I per això hi ha que previndre certes actuacions. És a dir, el dia de la Dana, el més important era haver previst que podien ocórrer coses. I el que més greu me'n pareix és que una setmana després va haver una altra alerta de Dana i no es van mobilitzar més recursos. Els mateixos que n'hi havia. A mi no me cabia en el cap. A mi i a molts del nostre col·lectiu. És a dir, una setmana després n'hi ha una altra alerta. Sabeu que damunt els servicis d'emergència es van tindre que retirar de les zones afectades. Però no es va demanar personal extra per a treballar. No sé, n'hi ha falta de previsió, tenim un problema molt greu de formació, molt, molt greu, i sobretot que crec que en aquest tipus d'emergències se tenen que ficar en el pitjor dels casos. I no, en aquest cas no va ser així. Pues, Lluís, nosaltres el que volíem de tu era conèixer molt la teua visió sobre el que va succeir i demanar-te per últim, si hagueres de viure una situació com esta i tu hagueres de coordinar l'operatiu, què penses que seria imprescindible posar damunt de la taula? És difícil, perquè jo me fique en la pell del nostre comandament i són persones, tots podem equivocar, però en principi crec que el primer que haurien de fer és sentar-se en el col·lectiu, parlar dels últims servicis que han hagut aquest any de forma autocrítica. L'autocrítica no existeix en el nostre col·lectiu. No es pot parlar del que fem mal als nostres servicis. I si em trobaren en una situació com esta, mobilitzar tots els recursos que tinga. Perquè les emergències no es pot ser conservador. I més en aquest tipus d'emergències mai es pot ser conservador. Van rebre una notificació interna al nostre correu en el que el nostre comandament reconeixia que havien sigut conservadors, que això havia sigut l'únic error. És l'error més greu, ser conservador en una emergència. Nosaltres quan anem a qualsevol emergència anem en tot. I en aquest cas no se va anar en tot, quan feia falta que anàrem en tot. Compromís Podcast.